Seguim endavant a l'Ebre al dia. Obrim ara espai per a l'entrevista. Avui parlem d'arqueologia. Esta setmana s'han presentat els resultats de la darrera campanya d'excavacions als poblats ibers del Castellet de Banyoles, a Tivissa, i també del jaciment del Coll del Moro a la Serra d'Almos, un enclavament que feia més de 50 anys que no s'havia excavat i on s'han pogut fer interessants troballes. Per a parlar-ne de tot plegat, saludem ara el director de les excavacions, Rafael Jornet, professor del Departament de Prehistòria, Història Antiga i Arqueologia de la Universitat de Barcelona. Rafael Jornet, bon dia. Hola, bon dia. Tingueu. Què us porta a tornar a excavar aquesta zona del Coll del Moro, a la Serra d'Almos, un jaciment que, si bé teniu constància de la seva existència, de la seva ubicació, feia més de 50 anys que no s'hi havia treballat? Per què torneu a excavar el Coll del Moro? Sí, bé, aquí el tema està en que nosaltres tenim ja fa molts anys que venim desenvolupant per part de la Universitat de Barcelona tot un seguit de projectes de recerca que tenen com a objectiu el coneixement, l'estudi i el coneixement de la gènesi, de l'evolució i de la dissolució de la cultura ibèrica. Hem excavat en el propi territori molts jaciments molt coneguts, alguns d'ells, com el propi Aldovesta a Benifallet, el Castellot de la Roca Roja en el mateix municipi. A la Ribera d'Ebre també excavem les necròpolis i el poblat de Cebes, a Flix, excavem a Gandés, a la Terra Alta, al Coll del Moro, i diversos jaciments, i sobretot en especial al Castellet de Banyoles de Tivissa, que precisament l'any vinent farem 25 anys de recerca continuada. Llavors, en aquest marc ens interessava molt un període molt concret, que és el procés formatiu de la cultura ibèrica, perquè tenim molt coneixement d'altres períodes, de l'ibèric ple, de quan es consolida ja la societat ibèrica. També tenim molta informació del procés de romanització, de la seva dissolució, però, en canvi, aquest precís moment formatiu, a cavall entre el segle VI i el segle V abans de Crist, que és quan comencen a sorgir les societats ibèriques, doncs en tenim poc coneixement i hi ha pocs jaciments també al nostre territori. Llavors, teníem coneixement de que Salvador Vilaseca, als anys 50, ja havia estat excavant, i en aquest marc era imprescindible de reprendre les excavacions en aquest jaciment arqueològic. Per tant, seguint una mica les pistes del professor Vilaseca, torneu al jaciment del Coll del Moro i us trobeu amb una troballa important, que és la casa d'un cabdill, que permet donar molta informació sobre la societat i la jerarquització, no, de la societat a l'època. Estem parlant, ara ho deies, em sembla que del segle VI abans de Crist. Sí, la nostra primera objectiu era fer una diagnosi. Després de tants anys d'excavacions, ha transcendit fa més de 50 exactament, gairebé arribem als 75 anys que no s'hi excava de forma científica. Doncs el nostre primer objectiu era anar a fer una diagnosi, a veure com està després de tant temps, no? I la nostra sorpresa va ser que encara quedaven, doncs, estrats arqueològics per poder explorar, i és el que hem fet aquest any. Aquest any, doncs, vam baixar una sèrie de recintes d'aquest edifici, amb la sorpresa, doncs, que ha transcendit a les notícies, que hem documentat un gran edifici. És a dir, no es tracta d'un poblat com apareixen en altres assentaments, és a dir, nuclis on diferents famílies habitaven l'assentament, sinó que es tracta d'un gran edifici que podíem datar la seva destrucció violenta vers els 500 abans de Crist. I bé, aquesta ha sigut una notícia molt, molt important, perquè ens permetrà aprofundir precisament amb el coneixement del període ibèric antic, el procés formatiu de la cultura ibèrica. Diguem, és la casa, no? Creieu que és la casa d'un cabdill? Estem parlant d'una gran edificació. Crec que heu localitzat fins a 5 habitacions i, a més, de les que se n'ha excavat 4, i heu pogut trobar diferents funcionalitats, no? És a dir, heu trobat elements recuperats de ferro i altres temes que us donen idees, no, del que es podia fer en esta casa del cabdill.
Sí, l'estat de conservació, com us he comentat, en algunes de les habitacions és excepcional. Gairebé 1,5 metres d'estratigrafia es conserva intacta, la qual cosa ens permet fer una radiografia del que s'hi estava realitzant a cadascun de les habitacions d'aquesta casa, no? I el que ens ha permès conèixer és, doncs, que aquesta habitació tenia habitacions, doncs, principals, és el que hem interpretat com una àrea més domèstica, de recepció, més diàfana, amb columnes rebossades amb fang, és a dir, una sala noble, podríem dir, i després tota una sèrie de recintes de més petites dimensions que hem pogut identificar perfectament la seva funció. Una d'elles és la zona de la cuina, per exemple, on hi ha un forn. Hi ha una gran quantitat de ceràmiques senceres d'una sola peça. Normalment en surten les ceràmiques fragmentades, trencades. En aquest cas, doncs, algunes han sortit trencades, però la gran majoria han estat in situ en el lloc on es va enderrocar la casa en el moment de la seva destrucció, salvant-se atuells de cuina, bàsicament, i també de vaixella. I en altres habitacions, i això ho interpretem com a zona de cuina, zona de cocció d'aliments. Un altre dels recintes hem localitzat, doncs, una gran acumulació de pesos de teler. És a dir, allí, en aquell petit recinte, hi hauria un teler vertical on s'hi realitzaria, doncs, el procés tèxtil. I en un altre dels recintes, la més ben conservada, han trobat una acumulació de materials de ferro i de bronze, que aquí sí que és difícil d'interpretar, però és un espai vinculat amb almenys emmagatzematge d'elements metal·lúrgics. En alguns d'aquells hem arribat a localitzar, doncs, eines per a la cacera i també per a la cuina, asts per a poder desenvolupar també elements de cuina. I dic cuina perquè és molt important. Això, si vols, us en parlaré després. Explica, explica. T'anava a dir que aquestes Ah. grans dimensions, no, de la casa localitzada és el que us fa pensar que era la casa d'un cabdill, i això també us permet saber més, no, sobre la jerarquització de la societat de l'època. Sí, la part més alta del jaciment, que és on hem explorat nosaltres, hi trobem aquest gran edifici. Hi ha un carrer que parteix aquest gran edifici, que separa aquest gran edifici, on viurien aquestes famílies benestants, d'una sèrie de cases en un nivell més baix i de més petites dimensions, que suposem que podria ser part del servei o del llinatge d'afins en aquesta família, doncs, de privilegiats de finals del segle VI, inicis del segle V abans de Crist. És interessant aquesta vinculació amb la cuina, perquè nosaltres hem pogut documentar en altres, no només el nostre equip de recerca, sinó tots els equips de recerca que estudiem aquests períodes formatius, no només de la cultura ibèrica, sinó també el món preibèric, a partir del segle IX i VIII abans de Crist, en què els orígens de la desigualtat social pren forma arqueològicament amb una sèrie de edificis que se segreguen de la resta de la població, fortificats de grans dimensions, on aquests personatges importants exerceixen el poder territorial, és a dir, territoris petits, però que exerceixen un poder important, acumulen riqueses i les reparteixen amb la resta de la societat. I ells fan ostentació d'aquest privilegi. Aquestes cases s'hi realitzaven banquets. Això és molt interessant, perquè aquests banquets permetien que aquests personatges, doncs, poguessin, en forma molt solemne, doncs, precisament repartir la influència i també repartir aquests béns que anava acumulant en la resta de la societat. Per tant, feien servir estos grans banquets, no, el menjar per influenciar. Sí, bàsicament és així. És molt interessant, antropològicament parlant. També us heu trobat amb una curiosa troballa, que és un cos cobert de pedres, el que us ha sorprès perquè els ilercavons incineraven els cossos, no? I per tant, heu d'estudiar exactament què és el que representa, no, este cos com a semienterrat. Sí, aquí vull fer una puntualització perquè nosaltres no... És a dir, aquest cos va ser documentat ja pel professor Vilaseca a les excavacions dels anys 50. Ell documenta un túmul,
I justament a la part més elevada, entremig de dues habitacions de la casa que nosaltres hem pogut excavar. Aquesta inhumació doncs, va ser documentada en el seu moment i nosaltres, en l'excavació, hem recuperat parts de la pelvis i també d'una falange, la qual cosa, en seguida, el que hem fet és recuperar, guardar bé aquests fragments de cos i els hem portat, i ja els tenim, a una empresa que ens donarà una datació. Farem carboni 14, una datació absoluta, que ens doni una cronologia. A veure si realment aquest cos, al ser tan estrany en la forma de doncs el ritual ibèric, no? Perquè a més està en un context d'hàbitat. Els ibers s'enterraven en necròpolis, en els cementiris, igual que fem nosaltres. Llavors, que trobis un cos enmig d'un enterrament enmig d'una casa és com molt estrany, o almenys hi ha dues interpretacions. Una, que sigui d'un altre període, d'una època diferent, pot ser posterior, ja veurem el posterior que és, en funció dels resultats de la datació radiocarbònica, o que es tracti o que no es tracti d'un túmul. Llavors, aquí la idea és que si és un túmul, si no és de la mateixa època que la casa, perquè no pot haver un túmul enmig de dues habitacions, és a dir, són dos períodes diferents, o si poguéssim desestimar que el túmul que va documentar Salvador Vilaseca doncs no és una estructura tumular en funció de la cronologia i que es pugui tractar d'un íber que vivia en aquest gran edifici i que en el moment de la seva destrucció doncs, fos mort i abandonat en l'enderroc de la casa. Sembla, no?, que aquesta casa va tindre una destrucció violenta. Exactament, molt violenta. Està tot cremat, hem documentat les vigues de fusta cremades, que també estem analitzant, s'han documentat els taulons de les prestatgeries, és a dir, a nivell de la informació que ens dona dels materials mobles, sobretot d'origen orgànic, normalment no es documenten, doncs és molt interessant també aquesta excavació. Ara que s'han reprès les excavacions al jaciment del Coll del Moro, la voluntat és continuar fent campanyes en aquesta zona per intentar descobrir, no?, més troballes? Sí, el nostre projecte no només es focalitza al jaciment de Coll del Moro a la Serra d'Almos. Ara, la setmana que ve, abans de Sant Joan, començarem una altra campanya d'excavació a un altre Coll del Moro, molt emblemàtic a les nostres terres, que és el de Gandesa, en el marc del mateix projecte de recerca. Nosaltres, anualment, doncs, desenvolupem aquest projecte de recerca. Pel que fa estrictament el Coll del Moro de la Serra d'Almos, la idea és continuar les excavacions, a veure si podem delimitar el conjunt de l'edifici i també excavar els altres recintes més petits per veure si aquesta desigualtat social també es manté en el si del propi jaciment. I després també volem desenvolupar prospeccions arqueològiques al territori per veure l'abast del control territorial d'aquests poders polítics ibèrics durant el segle VI i V abans de Crist. Esta setmana també s'han presentat els resultats de les excavacions al jaciment del Castellet de Banyoles, també a Tivissa. En aquest cas, les excavacions us continuen confirmant que es tracta d'un important enclavament. Cal recordar que en la darrera campanya vau poder determinar que es tractava de la ciutat de Cum gràcies a la troballa d'una moneda. Sí, exactament, una moneda, no era de moneda, s'han trobat molt, molt diferents, de diferents espais, al Castellet de Banyoles, però hi havia una moneda, entre totes, han sortit dracmes, imitacions de dracmes emporitanes, han sortit de denaris de Roma, han sortit també xèquels cartaginesos, o sigui, és un gran pol comercial el que t'està demostrant doncs, aquestes imatges que ara està ensenyant el meu company David Asensio, no? a la imatge. Doncs es veu que té un gran dinamisme comercial, econòmic, aquesta ciutat. El que nosaltres ens va... Hi havia una seca, que bé has anomenat Cum, en Viver, doncs, que sortia de forma molt contundent i d'una freqüència amb una quantitat més elevada que les altres monedes. Però, esclar, això pot respondre a dinàmiques comercials externes. El que ens va advertir de que realment hi havia, i aquesta ciutat es podia dir Cum, era bàsicament un tros informe i llançat de plom.
Dintre de la compilació de la plata, doncs, hi ha restes, informes, que llancen a la brossa els ibers, que són panots de plom, i en un d'aquests panots de plom es va fer una prova d'encuny. És a dir, que l'encuny, el negatiu per fer monedes a Castellet de Banyoles, doncs, tenia aquesta nomenclatura, aquesta toponímia, la de Cum. I això, aquest tros de bronze que avui encara el podeu veure a l'exposició que hi ha sobre l'enigma Iber a Barcelona, està en una vitrina, entre altres restes del fantàstic jaciment del Castellet de Banyoles, ens va donar la pista definitiva de que allí s'havia fet una prova d'encuny, per tant, l'encuny el disposaven els habitants de Castellet de Banyoles. En aquesta última excavació heu trobat les restes d'una muralla inèdita, no? Que no coneixíeu. Sí, aquest sector, aquest any ens hem dedicat a, d'alguna manera, recuperar sectors de jaciments. Per exemple, el Coll del Moll a la Serra d'Almos ho va excavar el doctor Salvador Vilaseca, i aquest sector que hem obert i hem recuperat enguany al Castellet de Banyoles és a l'entrada, on les torres pentagonals, que és un sector que també va excavar el mateix Salvador Vilaseca en companyia de Josep Serra Ràfols i també Lluís Brull, que van excavar tot un ampli sector de 6.000 metres quadrats a l'esquerra de l'entrada. Aquest sector, després de 80 anys, havia estat engolit per la massa forestal i s'havia perdut gairebé, doncs, les restes arqueològiques que s'havien excavat en el seu moment. Nosaltres el que hem fet és redescobrir, recuperar aquest sector, amb la idea de fer una diagnosi també i recuperar la planta dels edificis. És el que ens interessa molt al nostre equip de recerca, recuperar una ciutat ibèrica. No hi ha exemples d'una sola fase de ciutats ibèriques com la del Castellet de Banyoles. Així que, al recuperar aquesta part que havia estat recoberta per estrats després de 80 anys, vam veure que el que no hi havia a la planta dels anys 40, que era tota la part de muralla de la zona meridional d'aquest assentament. La teníem documentada a la part nord, i en un tram molt petit també a la part sud-oest. Però, en canvi, en aquesta zona no teníem traços de muralla i hem pogut recuperar, doncs, uns 30 metres de muralla, de fortificació, una fortificació complexa que és molt similar a altres ciutats mediterrànies com, sobretot de tipus cartaginès, no? Molt interessant, aquest vincle arquitectònic entre altres construccions d'altres ciutats mediterrànies. Ens queda molt poc temps per a l'entrevista, un 2 minuts com a màxim. Hem estat parlant de dos assentaments ibèrics a Tivissa. Abans es parlaves també del Coll de Moro de Gandesa, però em dedico a les Terres de l'Ebre i ja no, moltíssims jaciments ibèrics. Què en sabem a grans trets d'esta cultura, dels ibers al tram baix de l'Ebre i de la seva implantació al nostre territori, a grans trets? A grans trets, molt complicat a grans trets. Però, bueno, bàsicament el que coneixem dels ibers a les nostres terres, els ibers és una de les grans cultures històriques que hi ha a la península Ibèrica, en el Mediterrani. És el pas de la prehistòria a la història. Són les primeres civilitzacions que encunyen moneda, que fan escultures, que veiem complexitat arquitectònica en el si dels seus assentaments. Coneixem també, doncs, que tenen una projecció cap a l'exterior. Hem de parlar, doncs, igual que el món etrusc, és de les primeres grans civilitzacions del Mediterrani occidental. I, en tot cas, el que representa aquesta cultura no és pas que viu aïllada, sinó que viu en total concordança amb les altres civilitzacions mediterrànies, gregues, fenícies o púniques, romanes, i això fa que sigui una civilització o unes civilitzacions o unes cultures, doncs, molt complexes, molt desenvolupades, i que potser aprofito aquests breus moments que m'has donat per reivindicar, doncs, la cultura ibèrica com aquesta, doncs, part fonamental del nostre substrat, doncs, arqueològic, social. Segurament en podríem parlar hores, de la petjada de la Molt. cultura ibèrica a les Terres de l'Ebre, però avui ho hem de deixar aquí. Ens emplacem, si de cas, a una altra entrevista. Moltíssimes gràcies a Rafael Jornet, director de les excavacions arqueològiques al Castellet de Banyoles, a Tivissa, i també al Coll del Moro, a la Serra d'Almos. Moltíssimes gràcies i fins la pròxima.
Un plaer. Si m'inviteu un altre cop, doncs aquí estic disposat a atendre-us.